Ser bona persona consisteix a ajudar els altres sense esperar res a canvi. O sí que podem esperar alguna cosa. Les teves bones accions de segur que hauran fet sentir millor als altres, però potser també a tu mateix. És només una sensació o podem demostrar-ho amb dades i proves estadístiques? Els resultats d'un famós informe signat per científics socials de renom El. World Happiness Report. indiquen que l'augment de la satisfacció amb la vida, benestar subjectiu, es relaciona de manera fiable amb major freqüència de bones accions. Inclou mesures per més de 130 països i fins a 6 tipus diferents de comportament altruista. Com es mesura aquesta associació entre ser bo i ser feliç? La correlació. Quan dos successos semblen estar relacionats, com el fet de fer bones accions i sentir-nos bé, diem que hi pot haver una correlació entre elles. El coeficient de correlació es defineix com el quocient entre la covariància de les dues variables i el producte de les seves desviacions típiques. Espera. Crec que podem trobar una manera més clara d'explicar aquesta mesura estadística. La correlació és un coeficient que ens diu fins a quin punt dues variables es mouen juntes, és a dir, covarien. Gràficament, i seguint amb l'exemple de l'altruisme i el benestar, a mesura que ens movem de forma ascendent per l'eix de les abscisses, que representen les hores dedicades al voluntariat de mitjana a cada país, anem ascendint paral·lelament per l'eix de les ordenades, és a dir, que van incrementant els nivells de benestar en aquests països. Però també podria ser la inversa, i la correlació, en aquest cas, seria negativa. Contra més temps dedicat a commutar entre feina i casa, pitjor benestar subjectiu és en les persones. En aquest cas, les variables es mouen en direccions oposades, pel que la correlació tindrà un signe negatiu. Quan analitzem una correlació estadística, ens hem de fixar també en el seu valor en termes absoluts. Com més proper a 1 sigui el coeficient de correlació, major intensitat en la relació de les variables. Sent 1 una perfecta associació lineal. En canvi, com més proper a 0 el valor, menys rellevant serà l'associació entre les variables, indicant al 0 una independència completa entre les dues variables. Ara que ja saps què és una correlació, hem de fer un aclariment important. La correlació entre dues variables no implica necessàriament que una sigui causa de l'altra. T'atreviries a dir que donar un almoina a una persona sense llar et fa sentir feliç? No és així de senzill. De fet, fins i tot les correlacions de l'estudi que hem mostrat abans podrien ben bé ser degudes a una tercera variable subjacent, que afecti tant l'altruisme com a la felicitat. Podem pensar, per exemple, en els nivells de renda, ja que els països més rics poden tenir ciutadans més feliços gràcies a una millor economia, que alhora els permet ser més altruistes. Hem d'anar en compte amb qüestions com aquestes, ja que podem arribar a l'absurd si confiem en un valor estadístic sense més. Aquesta imatge mostra de manera gràfica la correlació entre el consum de gelats i la freqüència d'atacs de taurons. Tant un fenomen com l'altre estan causats per un augment de les temperatures a les costes nord-americanes a l'estiu. Una no és la causa de l'altra. Per poder identificar les causes i l'efecte, hem d'aplicar procediments i estadístiques que t'explicarem en un altre capítol. No podem acabar aquest vídeo sense mencionar a Carl Pearson, un dels grans de l'estadística que va realitzar importants contribucions per l'anàlisi de les relacions entre variables. La correlació, tal com l'hem explicat aquí, va ser una de les seves idees. Per això es coneix com a correlació de Pearson. Així doncs, la correlació és una mesura fonamental per entendre conjunts de dades, guiar investigacions i fer prediccions. Un invent que revela les connexions invisibles que configuren les nostres realitats. Això és tot per avui. Fins la propera!